La Biblioteca Municipal Pública de Cambrils està sempre a la última pel que fa a noves tecnologies. Per no quedar-se enrere, intenta poder oferir als seus usuaris tots els serveis possibles. La darrera incorporació han estat els e-readers o dispositius de lectura electrònica, en els quals es poden carregar diferents llibres. La biblioteca n'ha aconseguit 4 gràcies a un patrocini de la Caixa i els posarà en funcionament a partir de la Fira Multisectorial de Cambrils. 2 d'ells estaran a l'abast dels usuaris a la biblioteca i els altres 2 estaran en préstec. Els e-readers tenen gran capacitat d'emmagatzematge i són lleugers, a més d'altres avantatges. La principal finalitat és que tu puguis tenir la teva pròpia biblioteca amb un espai reduït, que a més tinguis facilitats a l'hora de llegir-la perquè pots augmentar la lletra, cosa que no passaria amb el llibre tradicional, i després que usa el mecanisme o el sistema de tinta electrònica que fa que la pantalla no estigui retroil·luminada. Els dispositius de lectura electrònica de la Biblioteca Municipal de Cambrils tindran una 50ena de títols, entre els quals destaquen les darreres novetats d'aquest passat Sant Jordi, així com un apartat de llibres en anglès. Paral·lelament, la Biblioteca Municipal de Cambrils permet als seus usuaris més joves llegir llibres a través de l'apartat web Tumblebooks. En ell hi ha llibres infantils i juvenils, pensats sobretot per desenvolupar les capacitats de memòria i els idiomes. Unes plataformes electròniques que cada cop tenen més adeptes. És per aquest motiu també que s'estan iniciant batalles entre editorials pels formats que han de tenir els llibres digitals.